endinsar-se en la nova exposició del CCCB és qüestionar-se un mateix perquè gira entorn al cos humà i les conseqüències de les intervencions que s'hi fan. Així, tot i que el subtítol apela al futur de l'espècie, s'hi poden veure transformacions que ja són ben presents, com les pròtesis o un tractament pioner de la farmacèutica Grífols, que permet extreure el plasma de la sang i reemplaçar-lo per un altre fluid. Més Humans mostra com la tecnologia crea tot un món de possibilitats, però hi ha un límit. Aquest mes nosaltres el qüestionem i diem hem d'adaptar tot el que es podrà fer, tot el que la tecnologia ens permetrà. Podrem, per suposat, ser més llestos, més eficients, més coses, però també pel camí podem perdre coses. No? La qüestió és aquesta, fonamental, què volem ser com a espècie humana. No? A Més Humans és possible experimentar com hi sent un ratpenat o com canvien els autorretrats d'un artista sota l'efecte de diferents drogues. Les qüestions també van més enllà i plantegen com les tecnologies emergents canvien la manera de relacionar-nos, fins i tot amb la maternitat. Et fa plantejar moltes coses que et semblen naturals sobre com serà aquest futur i sobretot què quina responsabilitat o quin paper tenim tots nosaltres a l'hora de dibuixar aquest futur. El que volíem és fer un crit per dir bueno, el futur serà el que tots nosaltres vulguem perquè tenim eines i el que hem de fer és prendre consciència d'aquestes eines. És una exposició, a més, en què diversos artistes presenten escenaris futurs possibles, un món on haurem de dur a terme una pol·linització manual per manca d'abelles, on els humans mesuraran 50 centímetres per estalviar energia. També imaginen una realitat en què els nadons seran operats per resoldre dificultats futures o en què les vides de 150 anys generaran famílies més extenses que mai.